tindre esperances de que molt aviat els cotxes desapareixeran. Qual és el plan para la qüestió de la Model? Sé que l'habitatge a Barcelona és complicat, a l'Eixample és molt complicat i l'habitatge juvenil a l'Eixample ja és, jo crec que és impossible. És tan gran aquest gimnàs. Primer de tot, moltes gràcies per venir a aquesta trobada. No hi ha ordre del dia, no hi ha temes prohibits, o sigui, parlarem del que vosaltres vulgueu. Ja saps que et vam regalar una falguera fa uns quants mesos. Defensaven els espais verds a l'esquerra de l'Eixample perquè científicament està demostrat i també sabem que aquí a l'esquerra de l'Eixample és la zona més contaminada de tota Barcelona, de tota Catalunya i part de l'estrangero. L'aire de l'Eixample no és respirable. Visc a Avinguda Roma, en Vila-Roel, és a dir, que tinc 12 carrils rodejant-me, estic vivint pràcticament en una autopista, no? I cada vegada que trec el meu fill, els meus dos fills al carrer i no els sento pel soroll, per la contaminació acústica que hi ha, doncs visc amb certa preocupació i inquietud i voldria saber si hi ha algun pla de superilla o tocar una estructura tan important a la ciutat com és el carrer Aragó. Empezaron con una propuesta bastante ilusionante, que eran las superillas, de las cuales nos tocaba una aquí. ¿Qué es lo que ha trabado ese proyecto? Ara mateix ens trobo doncs, buscant pis amb la meva parella, no? I buscar un pis aquí en el barri, l'Esquerra Eixample, és bastant difícil, per no dir impossible, amb els salaris que tenim. Somos un poco la familia prototipo con todos los problemas que puede tener el barrio. No tenemos casa porque estamos de alquiler, nos suben el alquiler una barbaridad, no podemos pagarlo, nos tendremos que ir. Yo como madre he sentido que habéis hecho un giro con respecto a la escuela pública y se ve y se nota, lo estamos diciendo todos, que estáis poniendo muchísimos esfuerzos en el habitatge, ¿no? A ver si logramos que esto cuadre un poquito más, ¿vale? El que més necessita l'Eixample són equipaments i és reduir la contaminació a espais verds. El tema de la superilla. Está claro que en l'Eixample hay que plantear ese debate, hay que reducir coches, es evidente. Hay que poner carriles bici como se está poniendo ya, hay que ganar espacio para hacer vida en la calle y que las calles no sean solo para los coches, ¿no? Bueno, el tema de l'habitatge és un dels temes també que més preocupen ara mateix a tota la ciutat. Tenim claríssim que ens juguem al model de ciutat amb l'accés a l'habitatge. El principal problema d'habitatge és el lloguer, ¿no? Un terç de la població a Barcelona viu de lloguer, i el lloguer del mercat privat està regulat per una llei estatal. Bueno, més que regulat, està desregulat i estan havent-hi unes pujades desorbitades. Ens hem d'ajuntar i apretar per canviar aquesta regulació o que ens donin la competència a nosaltres i ho farem nosaltres. Us torno el micro i en tot cas després seguim xerrant. Mira, el parc de l'escorxador, vulgarment dit el parc de l'escorxador, el parc de Joan Miró, penso que està amb una certa sensació de degradació. I em dol. És un lloc amb quatre mansanes de l'Eixample on no és fàcil trobar un espai verd, però el llac està sense omplir. Jo formo part del Club Futbol Sala Eixample i entrenem al districte de Sants, entrenem al districte de Sant Martí, entrenem al districte de la Barceloneta i juguem amb un pavelló privat del barri de Sarrià. Perquè hi ha ens privats que tenen aquestes preferències i, en canvi, nosaltres que el que estem fent és fomentant el jovent, fomentant el club, fomentant el barri, el districte i la ciutat, ens sentim una miqueta abandonats. I volia preguntar a veure si el centre al parc que dieu que voleu fer aquí a Avinguda de Roma i podrem nosaltres dir alguna cosa. ¿Cuál es el plan estratégico a corto y medio plazo para la cuestión de la Modelo? Sobre todo para construir equipamientos para el barrio, para la nova esquerra de l'Eixample. 10 anys en el mateix agrupament, que és de l'Eixample, i 10 anys reivindicant el mateix problema, que és un problema de local. Llavors, jo estic preocupat perquè el del model, acabi com acabi, que acabarà el millor possible, no acabarà bé, perquè tenim tantes necessitats, tot el teixit associatiu de l'Eixample, que no hi cabrem tots. Bueno, una altra vegada han sortit moltíssims temes, però en recupero algun. El parc de Joan Miró, a mi el que em consta és que s'està treballant amb un parc de reforma del parc, o sigui que s'és molt conscient de que hi ha hagut aquest procés de degradació i que sí que es té present que s'ha de fer una remodelació del conjunt del parc. Hi haurà participació al parc de l'Avinguda Roma, clar que sí, començarà ara.
sobre la Model, que també ha sortit específicament, hi ha moltes expectatives. Està clar que la Model hi haurà d'haver molts metres quadrats estirat al verd, perquè fa falta verd a l'Eixample, també que hi han d'haver equipaments, també que hi han d'haver-hi habitatges, i a la Model també hi ha d'haver espai per joves. Ara venen 4 mesos crucials on acabar de tancar aquests usos, però afortunadament la Model és un espai prou gran com perquè efectivament hi pugui haver gairebé, no de tot, però una mica de tot sí. No? Ens hem anat apuntant tot. Em comprometo a fer el màxim possible, sobretot amb els temes més bàsics, no?, que afecten més el dia a dia. Moltes gràcies per estimar el vostre barri i precisament per això doncs aquesta ciutat és el que és i val la pena defensar-la. Així que moltes gràcies. Gràcies.